Sole, bon som. Bueno, som a Siam Alegre 2. Aquí estem arribant al refugi. Allà hi ha refugi. Allà som Mariana Sole. I allò d'allà dalt és el Manzor. Aquí tenim el refugi i la laguna de Gredos. Aquí expedició CPN 2008, Siam Alegre 2. La Sole. I allò d'allà, aquella punta, és el Manzor. Que haurem de deixar per un altre any que tinguem més temps. Guany estan i volant i hem d'anar cap a la canta, hem de partir. Sole, digues cosa. Allà hi ha neu, neu, i som a juliol. Ja hi ha neu per tot. Bé, això serà el més a prop que arribarem a la Manzor en guany. Haurem de venir a fer-hi un altre any, però tornarem. Allò d'allà s'apunta, hi ha que baixar per allà, per aquí enmig. Es tornen unes dues hores. Això és el Circo de Gredos. La laguna i el refugi, dues hores.